Vale, atentos perquè va uno de sorteos de l'any. Estem a Zafiro Tours. A part del de Nadal. A part del de Nadal, que ja tocarà el gordo a qui li toque. Però este sorteig és de l'Alcoiania. Estem a Zafiro Tours del passeig de Cervantes. Així està Judit, que ja vos la presenta d'antemano. I ahí tenim el mur de la fama de l'Alcoiania. Perquè la idea és que porteu totes les fotos que vulgueu ahir els vostres viatges. A Sinalcoi, però que compta Cosentaina, Biar, Muro, Las New York, Kenia, Zanzíbar, Belregual. Vosaltres dueu la foto, al de les fotos, a lo de les fotos, a imprimir les fotos. Imprimida, pues ja directament a Judit. Les porteu a Judit i ahí tenim, queridos míos, súper fin de setmana en spa en el Albir, en un hotel de 4 estrelles. És el Premit, com diu la mama. Queridos, adiós.